Una tarda, el ple extraordinari d'avui ha tingut 5 punts, 3 mocions, 2 presentades per Esquerra Republicana de Catalunya i una moció presentada per mi mateix, pel grup municipal de Ciutadans. Hem tingut, com sempre, aprovar l'esborrany anterior, urbanisme ha tingut 2 punts, educació ha tingut 1 punt, afers ha tingut 2 punts i en qualitat de vida han hagut 6 punts. Per nombrar els punts més importants o les mocions, la primera moció que ha sortit era la d'Esquerra Republicana, de moció en suport del model d'immersió lingüística a Catalunya. Jo he votat en contra, evidentment, el nostre grup municipal de Ciutadans ha votat en contra del model d'immersió lingüística en català, com pretén Esquerra Republicana. Per cert, que també s'havia unit a la moció Junts per Roquetes i la Ravaleta, explicant que, a veure, nosaltres volem un model trilingüe que es pugui parlar en les tres llengües més importants, com és el català, com és el castellà, com és l'anglès, o viceversa. No? Crec que els col·legis se tindria que fer un 33% d'aquestes tres llengües, no? Per dir-ho així, i és el que nosaltres veiem que és convenient, no? Que els nostres xiquets aquí a Catalunya pues, sàpiguen el català, evidentment, que l'han de saber, el castellà i l'inglès, no? Ja està. Perquè si ho fotem tot en català i només fem una horeta en castellà i una horeta en anglès, pues malament. Els nostres xiquets, quan fiquen una altra cadena, que no és la cadena que parla català, doncs moltes paraules no les saben en castellà. I com he dit, estem a Catalunya i estem a Espanya, perquè Catalunya és Espanya. A lo millor quan Catalunya sigui una república, sigui una nació, o com vulguin dir-li, doncs que ho faiguin tot en català, però de moment han de respectar el model doncs que marca l'estat espanyol. No? Jo crec que des de Ciutadans creiem que un model és el model més correcte, que es puguin parlar les tres llengües i s'ensenyin les tres llengües al col·le, o sigui, han votat en contra. L'altra moció és una moció que vaig presentar la setmana passada, la vaig passar per comissió informativa, el dia 9 del mes passat, va ser el Dia Internacional contra la Corrupció, aprovada per la ONU, les Nacions Unides, no? Estic content, l'han votat tots els grups polítics que estem aquí representats a l'Ajuntament de Roquetes, l'han votat a favor. Era una moció que se tracta pues, de poder erradicar la lacra que tenim de la corrupció. Tots sabem aquí a Espanya en poc temps els casos de corrupció que han hagut, no? Els casos d'ERE, els casos de del Gürtel, aquí a Catalunya, bueno, no us vull nombrar-los tots perquè n'hi han 333, no 3 o 4, com diu la moció. I està clar, no? Perquè la gent se pensa que tots els polítics són mangantes, tots són lladres, tots roben, tots trinquen, no? I no, afortunadament, me sembla que és no arriba ni al 2% els casos de corrupció política que s'han demostrat i s'han juzgat. No? I estic content perquè, torno a repetir, l'han votat tots els grups polítics municipals a favor i és un bé per a la democràcia, és un bé per a la gent que va a votar, que després se sent enganyada, i és un bé pues, per a la ciutadania en general. I l'altra moció que han presentat Esquerra Republicana, que l'han votat a favor, és una moció per el retorn social del rescat bancari i per garantir l'accés als habitatges socials. Està molt bé, està molt bé. Nosaltres l'han votat a favor perquè tots sabem que la banca va estar rescatada en 63.000 i pico milions d'euros, 64.000 milions d'euros. Van rescatar els bancs, van donar diners als bancs i després els bancs, per dir alguna cosa, van cascar els que no podien pagar les hipoteques, no? I els bancs que van rebre una quantitat exagerada de diners que devien van poder tornar continuant operant i la gent que se van veure o van ser víctimes de que no podien pagar les hipoteques pues se va veure perjudicada, no? Estic d'acord també que els bancs torniguen els diners que es van pagar en el seu moment, els 64.000 milions d'euros que es torniguen, i en aquests diners ajudar les famílies pobres necessitades o a la gent
normal que estan pagant les hipoteques, si convé baixar-los la hipoteca i que es puguen fer coses socials. L'han votat a favor. I ja està, després en qualitat de vida han hagut 6 punts que eren importants, no?, per a la nostra convivència, per als nostres ciutadans, i els han votat tots a favor. I bueno, ha sigut un ple extraordinari, el ple tindria que haver sigut el dia 31 de desembre, però tots sabem que el dia 31 és la nit de la vespre, no?, d'any nou, i desitjar a tots els roqueteros, roqueteres, a tota la gent que ens està escoltant o ens està veient, desitjar que tinguin uns molt bons Nadals i que tinguin un molt bon any, una bona sortida i una bona entrada d'any. Des del grup municipal de Ciutadans de Roquetes i Ximo Llopis, vos desitja molt bones festes. Gràcies.